com esteu? Espero que estigueu preparats per aquest vídeo, perquè la novetat és que hem estat de vacances amb la meva parella per la zona del nord de la península, i el més guai de tot és que vam conèixer uns catalans i vam anar a escalar amb ells, encara que vam escalar grau de quartos i quintos, la meva parella em va assegurar per primera vegada. Així que espero que gaudiu del vídeo, de la zona, de les vistes i disfruteu. Acciona la corda, si no. Ah, no, està perfecte. Vols dir, tens cinta per ficar a canviar la primera o Sí, no, ja està. Ja? Sí? Hòstia. Bueno, comencem a comentar una miqueta l'escalada, però abans de tot m'agradaria deixar-vos aquí a la descripció l'Instagram del Josep i la Laura, que es diu Van Descobrint. Ells es dediquen a simplement anar pels diferents puestos, a escalar, a fer cims. Penso que tenen un projecte dels 100 cims de Catalunya. I bé, doncs res, comentar-vos que teniu el seu Instagram per si voleu fer-hi un cop d'ull i espero que ho gaudiu. I bé, concretament en aquesta escalada ja us dic que d'entrada que no me'n recordo el nom de la via ni el grau, jo si no m'equivoco devia ser un quarto o un quinto de bones mans. En algun moment sí que el va estar dies sense anar a roca i tal, sí que em va costar una mica adaptar-me a aquest tipus de roca, que és la calcària gris típica de la zona del nord de la península. Però bé, estava ple de peus, ple de mans, agradable. L'única pega és que vam estar escalant a ple sol i no vam durar gaire. Penso que jo vaig escalar 3 vies i ja després vam plegar perquè era impossible. Dir-vos que és una placa, no és vertical del tot. I a mi que sempre m'ha costat una miqueta les plaques i tot plegat, tot i que si fos un quarto, evidentment tenia el seu factor psicològic de pensar que si et queies podies fer-te una bona rascada, per dir-ho suaument. Però bé, ja us dic que està ple de fissures, com podeu veure aquí, ple de mans, canvies una mica els peuets aquí, puges peu dret, les mans les puges i ja mica en mica diguem-ne que em vaig començar a adaptar més a la roca. Us deixo també amb la musiqueta, espero que gaudiu i mica en mica anirem comentant. Dir-vos també que són vies molt curtetes, penso que eren de 15 metres, 20 com a molt, eren molt curtetes. Però bueno, així com a cosa extra de mentre que estàvem viatjant i tal, jo la veritat que aquell dia em va agradar molt, sobretot perquè ja ho veureu en la següent via, l'Alba assegurant-me, i agraït també ja d'entrada d'haver conegut el Josep i la Laura i que ens haguessin ajudat, i només puc dir paraules d'agraïment. Uau, xaval, aquí que llis, Joder, sí. I efectivament, aquí just al meu costat dret, el que hem comentat amb el Josep és que, penso que era un 6B de placa, però que era llis. Realment no sé ni com la gent ha pujat per allà. A veure, que segurament hi ha puestos i trobes el lloc, però d'entrada, mirant-me-la des del cantó, a la mateixa alçada, diguem-ne, en la que estaria escalant-la, la veritat que vaig flipar, perquè era una placa totalment llisa. Però jo tenia molt clar que el que volia era disfrutar, escalar per sota del meu grau
I així va ser, realment. Aquesta via em va agradar, tot i que fos un quart, era com una aventura, no? De fet, al final, com veieu aquí, ja m'estic xapant i al final el Josep va fer un sisà que jo no vaig fer perquè feia molta calor, era impossible. Vale, vas tu, Però, no, Laura? bueno, a la propera segur que li tiraré. Vale, pilla. Molt bé. Sí. Opa. Per disfrutar. Ho faig més còmode, el fico. Sí. Per això, llavors la corda d'ell ha de sortir per aquí, que és l'escalador. Això és... Veus el dibuixet aquí, Cari? Sí, Ell és aquest d'aquí. ell és aquest. Sí, Llavors fa així. això mateix. Exacte. De totes maneres, I ara ho ara ja- provaràs. Tanques, Tanques així. i ara el fiques dintre el mosquetó, dintre Tu, el Roc, forat. també vols sortir al vídeo, no? Això no marxarà mai, val? I si ell cau, això frena. Vale, És un autoblocant. com un Doncs- cinturó. Sí, i tu t'has de mirar amb ell que tingui bé. I ell et tindria que mirar això, que el tinguis ben tancat. Mira-m'ho. Jo ho miro així. I jo què? Miro que... Mires el buit que el tingui ben Ah, fet. vale, que estigui val? ben fet. El Veus buit que estigui bonic? ben fet i passi pels 2 punts, sempre pels 2 I punts. que hi hagi poca distància del bucle i aquí. aquest. Sí, Això. sempre els 2 punts. Val? Llavors, quan tu assegures, val? Agafo així perquè és més Sí, fàcil. sí. Agafes la mà aquesta, val? I el consell meu, si fiques el dit així, Jo això ho trobo així més és fàcil liós. de Sí. fer córrer. Jo això és més Vale. liós, eh? Si Jo, has faig, de recollir, jo et dic com ho faig jo, el més fàcil per començar, perquè ells van molt pro i a mi em lia això. Senzillament fent així. Hòstia, s'ha embrutat aquí? O sigui, això per donar-li corda vas fent així, quan ell va pujant li has d'anar donant una miqueta perquè vagi pujant, però no molta perquè si cau doncs tindria molta corda, però tampoc el pots portar molt tens perquè si va avançar i no té corda, doncs tirarà enrere i se'n recordarà. I doncs, se't de frenarà tu. aquí, i se li Vale. frenarà el que fiqui Sí. el taronja allà, i això Llavors no podrà és tirar anar corda. jugant de, ell va pujant, donant una mica, veus que, hòstia, s'ha parat, doncs tornes a sense recordar. que quedi Sempre és tens. així i així. Sí, Sense que la seva corda quedi tensa, sí, Vale. val? perquè al final, bueno, amb això la comba i la caiguda és una mica més igual, però sempre s'ha de deixar una mica perquè si està molt tens i cau, llavors, clar, la tibada és molt forta. Per ell Vale. serà Una molt, miqueta. molt sec. Però tenint allò groc que ara ho posarà, doncs és igual. I ara quan vagi pujant, Bueno, sí, Ara ves recollint. Si vols, mira, jo sempre t'agafo aquí, doncs tu no t'has de preocupar que no marxarà mai la corda. Pujo jo? i ara ves recollint. Has de recollir, Ara pots posar recollir-li, tens. recollir-li la corda al mosquet, mira que la tinc la Recull, carinyo. aquí. Ha de tenir així. Vale, això jo... Així que aquesta Això ara ho trec, eh? quan estàs molt al principi, ja pots tapar la paret. I recollir. I comencem a comentar una miqueta el que seria la segona i última via d'aquest vídeo. Com podeu veure, l'Alba ja m'està assegurant a tutoria del Josep i la Laura. Moltes gràcies de nou. I si us hi fixeu, la primera cinta estic utilitzant una cinta estranya, i és que la marca Edelrid ha tret un sistema d'assegurament, bueno, em penso que ja existia, però aquest em penso que és més nou, i és un sistema d'assegurament perquè si a l'escalador es cau, la pròpia cinta dinamitzi la caiguda. Evidentment, l'assegurador ha de dinamitzar la caiguda, però això, si hi ha una diferència de pes molt gran, com és el cas que m'està assegurant l'Alba, doncs crec que és una molt bona opció per les persones que escalin amb gent que hi ha molta diferència de pes. I com que el Josep i la Laura ho portaven, doncs mira, vam provar-ho i la veritat que m'ho compraré. Perquè d'aquesta manera ja, diguem-ne que assegurem ja el tiro i podrem seguir escalant plegats. I ja veureu, aquesta via és molt xula, em penso que és un quarto més o un quinto, no ho sé, però com que ja estava adaptat a la roca i tal i qual, la vaig gaudir encara més que l'anterior. Espero que gaudiu de la musiqueta, del vídeo i anirem comentant alguna coseta. Vale? Pues si vols continuo. Vas bé, carinyo? Sí, sí.
Si vols t'ho vaig dient. Vale. I efectivament aquí, com que jo estic acostumat a no cantar, a no parlar gaire mentre escalo, quan necessito corda, com que l'assegurador ja sap dinamitzar bé la corda, pues no cal que li digui corda, però com que l'Alba no estava acostumada, pues va haver un moment que veia que potser li costava una mica i necessitava que li avisés, així que a partir d'aquesta cinta ja que sí que vaig començar a dir-li quan necessitava corda per xapar-me en les cintes. Molt bé, carinyo. Qui ho diria, que la primera persona que t'ensenya a assegurar no és l'Aleix? Li farà una ràbia. Vale, corda. Una mica més. Molt bé. Molt guai aquesta via, és molt xuli. Sí, el passet aquest de l'Alaja és molt guai. Realment l'escalada m'encanta. M'agrada molt el fet de poder conèixer gent, conèixer sectors, seguir aprenent i malgrat el grau a mi em costi molt pujar-lo, crec que és més important el que em fa viure l'escalada, incloent també la frustració, perquè fa que aprengui molt de mi mateix, i agraït molt de l'Alba també, de que m'assegurés en aquesta via. Molt bé, mi amor. I bueno, agraït també del Josep i la Laura, de la predisposició d'ensenyar-li, i com veieu ja estic a punt d'acabar-la, la via, i anem comptant. Ah, hòstia, està aquí la R. Molt bé. Vale, corda. Com ho passo ara, Josep? Primer cinta i després mosquetó? Sí. Perfecte. Vale, pilla. Em deixo? Sí? Molt bé. Ara representa que si dius para, llavors has de deixar aquella mà. Deixa la palanca. Veus? I em quedo així. Bloquejat, vale? I em puc quedar així una estona. Hòstia, no, para, queda recollida. O para perquè vull provar aquest pas d'aquesta altra via. Llavors deixes i després si vols seguir, doncs tornes a donar-li. I amb aquesta mà és el freno d'aquí no marxa. Això. Tens a la cadera, tens la força. Exacte. Tens a davant, se te'n va i se t'enganxa aquí. Tot això és per prevenir... Pot venir la mà aquí també, no? A poc a poc. Molt bé! Deixa una mica més, porfa? Sí. Perquè si està cap a dalt està activat. Sí, és un freno mecànic i el que fa és estrènyer la corda. Vale. Molt bé, carinyo. Bueno, he fet el que he pogut, me l'he ensenyat molt bé. Ho has fet molt bé. Però veus, ara et trauries, però veus, si tal com tu ho feies... I res, penya, espero que hagueu gaudit del vídeo. Jo personalment estic eternament agraït, amb ganes de seguir sumant aventures. Ens veiem al proper vídeo, molta salut per tothom i fins aviat!